La novena edició de l'Encontats, el Mercat del Conte i el llibre il·lustrat de Balaguer ha arrencat aquest dimecres amb la celebració de la jornada professional per a bibliotecàries. En total hi han assistit 25 professionals de biblioteques públiques de la demarcació de Lleida i també de Tarragona, segons ha destacat la directora de la Biblioteca Municipal de Balaguer, Núria Arbós, que també ha assenyalat que es tracta d'una jornada molt pràctica. Han vingut de diferents biblioteques públiques, totes són persones que treballen en l'àmbit de la biblioteca i que per tant volen veure què poden aplicar de tot això que està explicant el Ramon Besora en aquests moments i que després presentaran l'Anna Juan i la Piu Martínez a les seves biblioteques en el seu dia a dia. La jornada professional ha comptat amb l'escriptor Ramon Besora, que ha parlat de com estimular els infants a llegir i també a escriure. Ho ha fet en el marc de la sessió titulada El llibre més enllà del llibre, creativitat a la biblioteca, a casa, a l'escola i al carrer. Hi ha un escriptor, Marc Soriano, que deia el camí més curt entre el llibre i l'infant passa per la seva pròpia expressió. I per tant no ens hem d'acabar només de que sigui un receptor, que és molt important la lectura, sinó que sigui capaç que s'animi a escriure el que pensa. I avui he portat diferents, sempre parlant des de la pràctica, exemples de quina manera podem engrescar els infants a que llegeixin i escriguin. Durant la sessió també s'ha presentat la guia Els Essencials 06, una selecció d'obres considerades imprescindibles per una primera infància creada per Anna Juan, Cantabella i Piu Martínez. I sobretot també per a donar com els essencials, un llistat d'essencials, aquells llibres que han d'estar sí o sí a la biblioteca pública per a aquests primers lectors que no llegeixen textos encara solets, però que llegeixen molts altres llenguatges i que sobretot llegeixen en companyia, llegeixen gràcies a que els adults decideixen acompanyar-los i llegir-los i endinsar-los en el món de la literatura. Balaguer celebra del 18 al 22 de setembre la novena edició de l'Encontats. En aquesta edició el padrí serà l'escriptor Ricardo Alcántara. El diumenge 22 de setembre serà el dia gran de l'Encontats, amb la presència de parades de diverses editorials i llibreries especialitzades, també d'il·lustradors i artesans. Igualment hi haurà propostes com l'espectacle inaugural Hansel i Gretel, el musical, o el concert de Cloenda, El planeta violeta dels Atrapasomnis. En total, 12 sessions de contacontes en diferents horaris i amb un escenari més respecte a les últimes edicions. El cartell d'aquesta novena edició ha estat obra de la il·lustradora Cristina Los Santos, llicenciada en Belles Arts. Es pot consultar tota la programació de l'Encontats al web encontats.balaguer.cat.